Enriquez a trinca el su silenci sobre la seva relació sentimental amb Susana Griso durant la seva recent aparició publica a la Fira de San Isidro. L'actitud mitjan de comunicació ha decidit parlar obertament davant del reporters sobre els seus sentiments cap a la presentadora d'Espejo Público. Les seves déclarations han confirmat el que molts ja sospitaven, la parella viu un moment de plenitud amorosa que no volen amagar. Aquest gest inesperat de proximitat per part d'Enrique marca une abandon després. Fins ara, la parella havia mantingut un perfil bé. Que a canviat perquè decideixen deixar-se veure parlar? Estem davant d'una consolidació definitiva de la seva història? Luis Enriquez trenca el su silenci i ho confessa tot sobre la seva relació amb Susana Griso. El que ha passat a la plaça de Toro de la Venta no ha estat una casualitat. En el marc de la tradicional correguda de la premsa, on van donar cita kers conegudi mitjan de comunicació, Susana Griso i Luis Enriquez van decidir assistir com una parella més. O van fer acompanyar d'amics i ubicar en una graderia, apparentment disposat a gaudir del cartel Estel Millular, morant de la Puebla, Talavant i Thomas Ruffo. Durant la festa, van intentar mantenir un perfil discret, pero, a la sortida, el clima va canviar amb l'acostement dels reporters. Lluny d'enfadar-se, Susana va reaccionar amb humor, que feu aquí? Va dir amb un somriure. El pobre és tímid, va afegir amb tendresa point lluny de mostrar incomoditat, Luis Enriquez va mostrar proper. No, no em fa por, estic trist perquè el toro demorant. Sinó t'estaria abraçant, va confessar l'actitud o amb un to bromista. Tanmateix, el millor moment va arribar just després. Els reporters li van dir a Luis Enriquez que tenia la millor presentadora del món i li van preguntar si era feliç al seu costat. Sí, és clar, va répondre, confirmant que està content en la seva relació amb Susana Griso. Aquest du parole, sumat a la seva actitud relaxada i bromista, reflecteixen que se sent còmode amb la seva relació i amb l'atenció que aquesta genera. Per a molts, aquest gest ha estat una presentació oficial no programada, però sí significativa. Susana Griso i Luis Enriquez, d'un inici discret a una història amb un futur prometedor. Va ser a començament de març quan hi va saber que Susana Griso havia iniciat una relació amb Luis Enriquez, després de trencar amb Íñigo Afán de Ribera. De fet, a transcendit que l'actual assessor del Confidencial va començar el seu vincle amb la periodista catalana gràcies a uns amics en comú. Des de llavors, les aparicions publiques han estat comptades. Tanmateix, a Arcoja van deixar veure per primera vegada. Ara, 3 mesos després, aquesta segona aparició suggerait que la parella travessa un moment especialment solide. Sense necessitat de grandes declaracions, han anat construint una relació basada en la complicitat, el respecte mutu i una intenció de protegir el que tenen. Exo explica per què, fins ara, Luis no havia fet declaració publique. I, per Exo, la seva confessió Talavant après tenetar el Valencià. No hi ha dubte que l'apparició de Luis Enriquez al costat de Susana Griso a la Venta marca un punt d'inflexió. Per primera vegada, elle a parlat públicament, reconnaissant la seva felicitat al costat de la periodista, i encara que continuen optant per la discreció, alguna cosa ha canviat. Estan listo per no amagar-se.